A Televisió del Berguedà i aquest nou any et volem cuinar la millor televisió, sempre disposant dels més bons ingredients juntament amb la nostra gent, els nostres treballadors i col·laboradors que són cuiners de 5 estrelles. Amb els reportatges de les nostres tradicions, com el blat de moro escairat, que no falti taula per Nadal, tot plegat ben amanit perquè surti un bon rostit. Amb pel·lícules d'altres temps. Diu que la memòria d'això, diu que és la millor per molts, però a la millor d'altres no els agrada. Cadascú té la seva opinió, eh? Els bons consells, com els consells de l'àvia, passen de grans a petits. Amb les informacions naturals i fresques del dia, perquè les notícies no esperen a taula. A la cuina, de tots els ingredients possibles, sempre triem el millor per cada ocasió. Nosaltres fem el mateix triant les millors imatges. Amb els concerts, espectacles i actuacions, sempre amb una mica de salsa i pebre, si cal. Les caminades, les muntanyes, les sortides al bosc. Sempre amb una mica de verd i la suor de l'esforç. Cada Corpus baixem a la plaça per petons. A Flaire de Vidalba, pólvora i festa, cuinada poc a poc, plaça que fa el xup-xup a ritme de tirabol. Si alguna cosa falla, no funciona o fa olor de cremar, una remenadeta i ja està arreglat. A la Televisió del Berguedà, durant l'any 2014, et cuinarem la millor televisió. Com sempre, amb gust berguedà de nord a sud i d'est a oest. Tots els pobles de la comarca hi seran presents amb les seves tradicions, festes, propostes, problemes, solucions, tot a través de la TDT i per tota la comarca. El 2014, Televisió del Berguedà, com sempre.